Pel que fa a Benimaclet, com deia Mariola, ja hem passat per alguns altres barris de València, però esta és la primera vegada que venim a un lloc que no pertanyia històricament a la ciutat de València. Hem estat en el Carme, que era un barri de la ciutat de València, hem estat en Russafa, que estava a extramurs de València, però pertanyia directament a València, hem estat en el Cabanyal, que estava allunyada de València, però la costa, el litoral, pertanyia també a València, però, en canvi, Benimaclet, durant els seus 1000 anys d'història, va ser un poble independent, va ser un poble autònom. I això fa que també, fins a 1871, en el moment en què Benimaclet passa a incorporar-se a la ciutat de València, bàsicament perquè l'Ajuntament de Benimaclet no podia fer front als deutes que tenia amb l'Estat, pels servicis que li proveïa l'Estat, i llavors la ciutat de València va assumir aquests deutes a canvi que Benimaclet s'integrara en la ciutat de València. Eixe fet que Benimaclet hagi sigut durant tant de temps, durant vora 1000 anys, un poble independent, facilita la tasca als historiadors. És a dir, és més fàcil localitzar la documentació sobre Benimaclet que en altres llocs que simplement eren una part de València. I en relació amb això, la veritat és que sobre Benimaclet hi ha estudis d'erudits locals, d'investigadors, s'han fet llibres d'història medieval, d'història moderna, d'història contemporània, i inclús hi ha pàgines web molt interessants en l'actualitat que expliquen la història del barri. Per exemple, un blog que es diu El poble de Benimaclet, que conta històries, tradicions i personatges del que era el poble i el barri en l'actualitat. També una iniciativa interessantíssima que és Benimaclet Conta, que és una pàgina web impulsada per l'Associació de Veïns i Veïnes de Benimaclet, que és fantàstica per a conèixer el patrimoni de Benimaclet, tots els seus edificis i les seues històries de les darreres dècades. I jo em basaré en tot això per a explicar-vos un poc la història urbanística i patrimonial de Benimaclet. Primer que res, ens remuntarem a la part, als orígens, a la fundació de Benimaclet. I ho farem a través d'aquest mapa que veieu així en la imatge. Aquest mapa és un mapa del que era la ciutat de València i l'Horta en època andalusina, en època musulmana, és a dir, fa uns 1000 anys. Veieu enmig en groc la ciutat, Valencilla, la ciutat de València, i en blau una línia discontínua, el que seria el riu Túria. A més, veieu una sèrie de taques verdes que són el que ha identificat l'historiador Ferran Esquilache, que és el màxim expert sobre els inicis de l'Horta de València, com els primers espais irrigats de l'Horta de València. És a dir, aquests espais irrigats, aquestes taques verdes, són els llocs que regaven les primeres sèquies de la ciutat. I veieu que hi ha alguns amb nom, són aquests que estan encerclats. Veiem Campanar, veiem Petra, veiem Cinqueros, veiem Rambla, veiem Algirós i en roig veiem Benimaclet. Eixes són les hortes que regava la séquia de Mestalla. I segons ha pogut identificar Ferran Esquilache, la séquia de Mestalla la van construir grups de llauradors musulmans, berbers, del nord d'Àfrica, a principis del segle IX, és a dir, cap a l'any 800, fa uns 1.200 anys. I en cadascun d'aquests espais d'horta es van instal·lar un poblet per a cultivar aquests trossos de terra. I, per tant, hi havia un poblet en Campanar, en Rambla, en Petra, en Algirós, en Cinqueros i en Benimaclet, que segons conta la tradició, Benimaclet l'hauria fundat el moro Maclet, no és ben bé així, però sí que hi ha una part de veritat perquè no va haver cap persona que es diguera Maclet, però sí que els llauradors que venien del nord d'Àfrica pertanyien a la fracció tribal dels Maclata, que és això, una tribu de berbers. Per tant, quan es van instal·lar ahí, es van acabar donant nom de Benimaclata, és a dir, els fills dels Maclata, i finalment això per fet de formació ha donat Benimaclet. Evidentment, estic explicant que hi ha una séquia de Mestalla que regava una sèrie de pobles i d'hortes, però tots aquests pobles no han arribat a l'actualitat. Ningú sap on està Cinqueros o on està Petra. Per què? Perquè quan va arribar Jaume I, en 1278, va conquerir la ciutat de València, va expulsar els musulmans de la ciutat, va expulsar també els musulmans de l'Horta, i llavors hi hagué una redistribució de la població dels nuclis que envoltaven la ciutat de València. I d'aquesta forma, alguns nuclis van desaparèixer, per exemple, Petra o Cinqueros o Algirós, van ser substituïts potser per alqueries, per caserius, per un poblament dispers, però altres, com Campanar o Benimaclet, es van consolidar com a pobles de l'Horta de València.
I així això és el que veiem en el primer mapa de l'Horta de València que tenim, que és de finals del segle XVII. Així veieu també en el centre la ciutat de València, veieu el riu, i encerclat en roig veieu Benimaclet, en un mar de séquies, de camins, però enmig de l'Horta. Ho veureu encara més clar en aquest altre mapa de començaments del segle XIX, en què veieu en roig les zones urbanitzades, les zones poblades, veieu la ciutat de València, i veieu com al nord, pràcticament enmig de l'Horta, només està Benimaclet. La següent ciutat que tenim més al nord ja és Alboraya, però entre Alboraya i València no hi ha res, només està Benimaclet, que domina tota la zona fins al litoral també. Encara es veu molt clar, a finals del segle XIX, quan Benimaclet ja s'ha incorporat a València, veieu així en este mapa, en què es veu molt clarament perquè l'Horta apareix en verd, com entre Benimaclet i València encara hi ha 2 quilòmetres de camps d'horta, de séquies, d'alqueries, de barraques. Per tant, bàsicament durant més de 1000 anys d'història, des de la seva fundació en època musulmana, Benimaclet ha sigut un poble de l'Horta, un poble agrícola de l'Horta, a més, molt menut. Tenim llistes de pobladors entre els segles XIII i el XIX i tenia entre 250 i 500 habitants, i també per això mateix, podeu veure així el que és el nucli històric de Benimaclet, sobre un mapa actual, articulat bàsicament entorn de la plaça de Benimaclet, que encara està, on està l'església, i el que seria el carrer Major, que era el que actualment és Baró de Sant Petrillo, que es deia carrer de València perquè era el carrer que duia a València. Però, com veieu, eren molts pocs carrers, era un poble realment menut, i com sol passar en tots els pobles menuts, no hi havia edificis importants. Com passa normalment en els poblets, l'únic edifici important era l'església. L'església de Benimaclet és l'edifici més antic del barri, la construcció és del segle XVIII, tot i que la seva fundació, la parròquia com a tal, és de finals del XVI, i veieu així, és un edifici d'estil classicista. A més, al costat de l'església veieu la casa del Retor, la casa abadia, que és on es reunia l'Ajuntament de Benimaclet. L'Ajuntament de Benimaclet mai va tindre un edifici propi, sinó que es reunia en les estances del Retor, al costat de l'església. Abans d'instal·lar així la parròquia de Benimaclet, la parròquia de l'Assumpció, hi havia segurament una ermita als sants Abdó i Senén, que són els sants de la pedra, és a dir, uns sants molt agrícoles, als quals veneren els llauradors per a que no ploga, perquè no ploga massa fort, per a que no pedregue, i de fet encara avui en dia se celebra els sants Abdó i Senén a Benimaclet quan toca la festa de setembre, i aquesta ermita tenia funcions religioses, però no era encara una parròquia. Fins al segle XVI, Benimaclet va dependre parroquialment de la ciutat de València, de la parròquia de Sant Esteve, de l'església de Sant Esteve, que estava a intramurs, i això va provocar una cosa molt curiosa, i és que fins al segle XIX, per aquests orígens lligats a la parròquia de Sant Esteve, els habitants de Benimaclet se soterraren dins de la ciutat de València. Tenien un cementeri propi dins de la ciutat, així el veieu en el plànol de Tosca de 1734, marcat, encerclat, on estava el cementeri de Benimaclet, així en més detall, al costat del que actualment és la plaça de Tetuan, on està enfront del convent de Sant Domingo, de Sant Domènec. Per a que vos feu una idea, el cementeri de Benimaclet estava al costat de l'actual edifici de la Fundació Bancaixa. Hi ha un carrer que es diu Bretón de los Herreros. Doncs tradicionalment aquest carrer s'ha dit sempre del fossat de Benimaclet, perquè ahir se soterraven els benimacleters, i de fet feien aquest trajecte, en aquest mapa de l'Horta, a 2 quilòmetres portaven els morts, excepte uns quants que sí que els soterraven així dins d'una cripta que hi ha a l'església, que eren les confrares de l'antiga ermita d'On i Senén, això sí que els soterraven així, però els altres els duien a València. Bé, perquè parroquialment ells depenien en un principi de la parròquia de Sant Esteve. Llavors, és un passatget de mitja hora i en carro és més curtet, però normalment han descansat eternament els benimacleters dins de la ciutat de València. El que va passar en el segle XIX és que es va prohibir, les autoritats públiques van prohibir que hi hagueren cementeris dins de la ciutat, com era la tradició, i es van fer cementeris als afores. València va construir el cementeri general enmig de l'Horta, que encara està en funcionament, i Benimaclet, la parròquia de Benimaclet va construir el seu propi cementeri, també enmig de l'Horta, a 1 quilòmetre, i a partir de llavors sí que es van dur els morts ahir, que en l'actualitat encara està enmig de l'Horta, però ja en una zona quasi urbana, així al costat, entre la Ronda Nord i l'Avinguda de Catalunya a l'eixida de València.
si podeu veure un carrer del cementeri de Benimaclet, que vaja, no és un edifici patrimonialment molt valuós, però sí que simbòlicament per als habitants de Benimaclet és molt important perquè són dels pocs de tota València que tenen el seu propi cementeri, l'han tingut des de fa centenars d'anys i continuen tenint-lo, no duen els seus morts al cementeri general, per norma general. Altres edificis importants per als benimacleters al llarg de la història han sigut bàsicament o de caràcter religiós o de caràcter agrícola. Per exemple, este conjuga les dues coses, és l'ermita i el molí de Vera. L'ermita i el molí de Vera no estan en el nucli de Benimaclet, no estan ni així, estan a un parell de quilòmetres enmig de l'Horta, en la sèquia de Vera, però sí que tradicionalment han sigut terme de Benimaclet i encara els veïns de Benimaclet celebren festes anant a l'ermita de Vera. L'ermita de Vera és una zona que, de fet, es diu el Clot de Vera perquè és una depressió natural, hi ha unes caigudes d'aigua, uns brolladors naturals també pel costat. Conta la tradició que uns llauradors van trobar una imatge de la Mare de Déu del Roser surant allí en la sèquia i van fer l'ermita allí mateix. També, aprofitant aquella caiguda d'aigua de les sèquies i els brolladors, van fer un molí. Al costat, els dos són medievals, encara que els edificis de l'actualitat són més bé del segle XVIII, i això és un edifici de referència històricament per als veïns de Benimaclet. També altres edificis importants, que no estan en el nucli urbà, sinó que estaven en el terme històric, són les alqueries i les barraques. Les alqueries i les barraques omplien tota l'horta de Benimaclet, i algunes d'elles s'han conservat. Per exemple, l'alqueria de la Puríssima. L'alqueria de la Puríssima en l'actualitat és un centre de dia en l'Avinguda Valladolid, està plenament integrada dins de Benimaclet, però com veieu en la imatge de l'esquerra, fa 40 o 50 anys estava totalment enmig de l'horta. Una altra alqueria que també s'ha conservat, l'alqueria de Serra. L'alqueria de Serra continua estant en l'horta, però molt propet del cementeri de Benimaclet. Per tant, és una horta molt degradada, en realitat està enmig del camp. El topònim segurament és molt antic, és medieval, encara que l'edifici és ja d'època del segle XVIII o el segle XIX. Com he dit, estava ple d'alqueries, alqueries i barraques. Algunes d'elles han desaparegut, però molta gent en conserva la memòria. Per exemple, les barraques de Tramolleres. Les barraques de Tramolleres, que veieu a l'esquerra en una fotografia d'una de les nevades de València dels anys 50, van estar al costat del nucli històric de Benimaclet, en la confluència de Reverend Tramolleres i Baró de Sant Petrillo, la porta lateral del terra, doncs allà estaven les barraques de Tramolleres i van ser enderrocades en 1959 i actualment únicament una foto les recorda en l'edifici que es va alçar damunt d'elles. Una altra alqueria que es va enderrocar fa relativament poc, l'alqueria de la Torreta de Miramar. Com veieu, un exemplar magnífic, un casalot imponent, amb un miramar també magnífic. Tenia una granja enorme, tenia un hort enorme, però en 1971 va ser demolida i actualment únicament un carrer recorda la seva existència, el carrer Torreta de Miramar, que va de Dolores Marquès a l'avinguda Alfauir. Evidentment que s'hagin enderrocat tantes alqueries, perquè han sigut moltes altres, té a veure amb l'expansió de la ciutat de València i de Benimaclet durant el segle XX, que ha sigut una expansió realment espectacular. Així podem veure en un mapa de 1921 o 25, en què veiem com ja Benimaclet està creixent moltíssim, ha duplicat o triplicat el seu nucli històric. A més, la ciutat se li està costant perquè s'han projectat els jardins del Real, els jardins del Vivers, i no només això, sinó que s'ha projectat el camí de trànsits, és a dir, el Primat Reig, el que actualment és Primat Reig, i s'ha fet una línia de ferrocarril que és la que eixia del Pont de Fusta. I això està connectant ja pràcticament Benimaclet amb la ciutat. Es veu més clar encara en un mapa de 1944. Benimaclet ja està creixent una barbaritat, ja ha superat Primat Reig, ja toca la línia de ferrocarril i està acostant-se a les primeres facultats que s'instal·len en el Passeig al Mar, actualment avinguda Blasco Ibáñez. Finalment, en les darreres dècades, no només això, sinó que la ciutat creix per damunt de Primat Reig, fins i tot es fa un tercer cinturó, la Ronda Nord, i el nucli històric de Benimaclet queda englobat entre aquestes dues grans vies, entre Primat Reig i la Ronda Nord. Amb tot, malgrat tot aquest creixement tan accelerat durant el segle XX, la veritat és que Benimaclet ha sabut conservar el seu nucli històric. El que deia articulat entorn de la plaça de Benimaclet i de Baró de Sant Petrillo,
i s'han mantingut el traçat dels carrers i fins i tot en molts carrers les cases baixes tradicionals de poble del segle XIX, del segle XVIII i del segle XX, però mantenint eixes dues altures com a molt. No obstant això, també durant el segle XX, a banda d'aquestes cases tradicionals, s'han fet algunes altres cases que han jalonat un poc la vida dels benimacleters i han servit un poc de fita per a ells, com per exemple la seu del CIM, del Centre Instructiu Musical, que és una casa de començaments del segle XX, que acull una de les entitats més representatives del barri, que és ja més que centenària. O també un altre edifici de la mateixa època és la cooperativa agrícola. La cooperativa agrícola es va fer entorn de 1910 i actualment ja no està en funcionament en el mateix lloc, però sí que ha quedat l'edifici en Emili Baró. Una altra construcció relacionada amb les qüestions agrícoles és la coneguda com a patatera, que era un magatzem de compravenda de creïlles que es va instal·lar durant la primera meitat del segle XX en el que actualment és Emili Baró. El que no sap la gent és que el que era la patatera en els anys 80 es va convertir en una discoteca i una sala de concerts, primer Patxa Auditorium, després Arena Auditorium, en el qual han tingut lloc alguns dels concerts més mítics de la ciutat de València i actualment està en complet estat d'abandonament, també, com he dit, en el carrer Emili Baró. Edificis ja de la segona meitat... un altre abans, una altra casa molt popular, que és la casa del trencadís o la casa dels taulells, que es va fer en els anys 30, i la seva característica és que no la va fer cap gran arquitecte, sinó que se la va fer un obrer, un manobre, com a vivenda particular, la va decorar al seu gust i, com veieu, amb uns taulells que recorden molt el modernisme popular del Cabanyal, però fins i tot d'una altra manera i que quasi 100 anys després de la seva construcció continuen donant un sabor especial al lloc on està en la confluència de Mistral amb el carrer Murta. Passant ja a edificis més moderns, un que normalment no cita cap guia, però és interessant des del punt de vista arquitectònic, és el Cotolengo, que el tenim així al costat, que és un asil per a persones discapacitades i per això mateix no entra molta gent, però és un edifici construït pel prolífic i important arquitecte valencià Lluís Albert amb uns tints racionalistes realment interessants. Encara més moderna és la cooperativa de vivendes Espai Verd, que la va fer l'arquitecte Antonio Cortés en els anys 80. En un principi estava molt allunyada de Benimaclet, però ara ja està totalment integrada, mirant a la Ronda Nord, i és realment espectacular per aquests jardins penjants que tenen i aquesta vegetació que té tant per fora com per dins i fins i tot fauna, i realment és molt agradable de viure per a les persones que hi tenen casa. Edificis encara més moderns, per exemple el Centre de Servicis Socials, que va fer a finals del segle XX, donant pràcticament a la plaça de Benimaclet, a l'inici del carrer Murta, que es va fer també pensant un poc si alguna vegada hi havia una alcaldia pedània que recordara aquell poder municipal que va tindre Benimaclet durant tant de temps. I ja finalment, edificis del segle XXI que han sabut conjugar la modernitat amb la tradició. Per exemple, esta casa particular de l'arquitecte Manuel Cerdà, que, com veieu, respecta a la casa tradicional de dues altures, però per dins té unes reformes realment interessants i que aquesta casa, per exemple, sí que apareix en moltes guies d'arquitectura pel seu interior. En la mateixa línia, també els arquitectes Carmel Gradolí i Arturo Sanz van fer una cosa pareguda, conjugant tradició i modernitat, en el coworking a contrapeu, que està així en el carrer Alegret. I acabant ja amb aquest repàs patrimonial i en línia amb el que deia de la conjugació de la tradició i la modernitat, la veritat és que Benimaclet, per aquesta història de poble que ha tingut, que molta gent a voltes desconeix, excepte els que són d'ací de Benimaclet de sempre, ha sabut conservar molt la força, jo crec, comunitària. I en aquest sentit ha sigut sempre també un barri molt reivindicatiu i amb moltes lluites veïnals que s'han traduït, per exemple, en lluites contra l'eliminació de les vies del tren que us comentava adés, que van ser molt fortes en els anys 80, o per la instal·lació de centres educatius públics, o com veieu així en la imatge molt més recent, l'autogestió d'uns horts urbans en un pai que estava paralitzat en Benimaclet Est. I també aquesta força comunitària s'ha mesclat, en certa manera, amb tota la gent que ha viscut al costat de les universitats, perquè Benimaclet en les darreres dècades és un barri molt influenciat per la proximitat dels campus, de Blasco Ibáñez, de la Politècnica després, de Tarongers, i en aquest sentit
s'han instal·lat així molts estudiants i després molts professionals universitaris s'han quedat en el barri i han fet realment que es conjugui eixa barreja entre la força comunitària, la força de les institucions, de les entitats, de les organitzacions, de les associacions cíviques, veïnals, amb una certa modernitat i fins i tot bohèmia que jo crec que caracteritza el barri de Benimaclet i per això el singularitza en gran part de la resta de la ciutat. En la mateixa línia també és molt interessant que al barri de Benimaclet deu haver la màxima concentració de poetes i lletraferits de tota València. No sé si és per la proximitat de la Facultat de Filologia, però així viuen i han viscut poetes com Jaume Pérez Montaner, Isabel Robles, Begoña Mesquita, Manuel Rodríguez Castelló, escriptores com Raquel Ricart, Antoni de Fes, Francesc Calafat. Hi ha un fum d'escriptors, de poetes, de lletraferits i, en línia també amb això, pot ser per casualitat, perquè no és una conseqüència directa, a Benimaclet és l'únic lloc del món, o almenys no ho he trobat en altres llocs del món i ho he buscat molt, on hi ha un carrer dels poetes anònims, que un poc fan companyia a aquests poetes més coneguts i jo crec que a més que és una metàfora molt bonica d'aquesta conjunció entre la bellesa telúrica un poc de la terra que sempre té la poesia i també la bellesa de la cultura i de les lletres que busca qualsevol poeta. I aquest és el meu repàs a la història del barri de Benimaclet i del poble històric. Moltíssimes gràcies.